estar lligats a la galera d'un estat que ens nega el nostre dret a decidir, d'un estat que ens fa mudir dins d'aquest peatge que ens retrassa l'arribada, que ens atura, discrimina, els mateixos sempre manen, se'ns en foten, ens diuen que vivim contes de fades mentre pel darrere ens escolen per la cara. Les infraestructures han de solventar les necessitats d'uns països catalans, unes carreteres que sempre han d'estar pagant i unes rodalies que sempre han d'estar esperant. Esperant que arribi el moment de decidir el nostre destí, decidir, tenim dret a decidir el nostre destí, decidir, tenim dret a decidir. Decidir com vull viure, decidir com m'expresso, decidir què m'estimo, la meva terra, decidir la meva vida i les passes a seguir. Decidir, tenim dret a decidir i als carrers ara sortim, podem, expressem, exigim sentiments ben vius i els polítics advertim que no hi ha pas xecs en blanc, que amb el nostre futur no poden jugar, que sabem el que fan perquè estem observant, si ens volen enganyar estarem a la guarda. Decidir el nostre destí, decidir, tenim dret a decidir el nostre destí, decidir, tenim dret a decidir. Com allò que es diu de per què li diem amor quan li volem dir sexe, és a dir, per què li diem Madrid quan el seu nom és Espanya. Jo crec que la primera qüestió que hem de fer és acostumar-nos a utilitzar les paraules com són, és a dir, ells mateixos no es diuen Madrid, es diuen Espanya i es diuen espanyols, i a més el sistema comunicatiu, si és el que parlem en aquests termes, no és un sistema comunicatiu de Madrid que s'esgota a Madrid, és un sistema comunicatiu espanyol, en el qual aquests mitjans de comunicació són els únics existents a Espanya, o bé d'una manera directa per les seves vendes del Mundo o del País o de l'ABC, o bé d'una manera indirecta per tenir tots allò que anomenen premsa regional. I la premsa regional, també aquí n'hi ha un petit detall que després em referiré, que clar, la premsa regional per a ells entra igual en l'adelantado de Melilla que La Vanguardia, és a dir, aquestes vocacions catalanes o barcelonines d'entendre's que són una altra cosa i que col·lideren o volen liderar o que tenen alguna relació de poder, doncs, per exemple, en el camp mediàtic, a tots els efectes, La Vanguardia o el periòdico són tan premsa regional com el Faro de Vigo, com el Adelantado de Melilla. Jo crec que nosaltres no podem aspirar a que hi hagi una mena de situació a Catalunya en la que la major part de mitjans de comunicació i el gruix de la burgesia directament i explícitament s'impliqui en un procés d'autodeterminació. Però sí que podem aspirar a que la idea de la sobirania, la idea de la independència sigui tan atractiva que, malgrat que aquesta idea sigui minoritària en els mitjans de comunicació més establerts i que no sigui recolzada de forma entusiasta pel conjunt de l'empresariat d'aquest país, guanyi tant prestigi social que amb un referèndum senzillament s'acabi per imposar. De què depèn això? Home, depèn efectivament de ser prou hàbil en el que és l'estratègia de comunicació, per descomptat. I també d'una altra cosa, ser prou hàbil per explicar la viabilitat i l'atractiu del projecte.
i justament me'n recordo que jo era jovenet i que mirava TV3 i al migdia, gràcies a una persona de Berga que treballa a TV3, va poder sortir aquella notícia, però que jo fins al cap de 5 o 6 anys, després de preguntar i trobar-me gent més gran que mi, que jo em van explicar, per exemple, el que havia passat. O, per exemple, pensem al 92, recordem que hi ha un senyor, un presentador, que per exemple a TV3 que el van fumar fora per explicar que gent durant aquests magnífics Jocs Olímpics del 92 hi havia tortures. Al cap d'un dia tenia la nòmina i l'havien fotut fora de TV3. O recordem un programa de Catalunya Ràdio que al cap que un vespre funcionava i el següent dia aquell programa havia deixat d'emetre. Doncs el primer Seguer era una persona molt vinculada a l'independentisme modern que hem conegut i recordo que molta gent no sabia qui era i parlaves, sí, hi ha tal persona que ha mort, que és una persona important i pensant que era una persona que als anys 40, als anys 30 i desconeixíem la nostra pròpia història, no? I això té a veure una mica amb el que em demanes, que a nivell judicial és difícil perquè són processos tancats tots i suposo que legalment poder hi hauria manera, però vull pensar que sí, ha de ser complicadíssim intentar reobrir casos que es van tancar fa anys i anys, no? Però per conrear aquesta memòria col·lectiva i d'aquest patrimoni de lluita que és nostre, sí que considerem que cal dotar de nom i cognom a les persones que han patit repressió i tortura. La història de l'independentisme ha demostrat que durant una primera època la lluita antirepressiva havia d'estar molt marcada políticament per obrir línia, per obrir nova línia, però ara penso que aquest estadi l'hem superat, l'estem superant, diguem. I ja no cal només treballar en el camp de la repressió de l'independentisme per denunciar aquest fet, sinó que es poden anar llançant propostes més àmplies, que és la manera en què es va ampliant l'espai social. El tema de català suma, és a dir, el fet, per exemple, que tant català o que et puguin atendre en català en un restaurant no treu clients, al contrari, és un plus de qualitat. És a dir, a mi m'agrada treballar amb aquestes associacions que sempre van per dalt. És a dir, si tu, a més, poses en aquest restaurant que tens en català, és un plus de qualitat. I si a més està etiquetat en català, és un plus de qualitat. I per tant hem de treballar en aquest sentit. Suma. I això hem de convèncer les empreses. I se n'ha convençut a moltes.